peixet en el fons de l'estany. Venga a fer bombolles, venga a fer bombolles. Un peixet en el fons de l'estany. Venga a fer bombolles per anar passant. Peix, peixet, les bombolles com són? Són grogues i verdes, són grogues i verdes. Peix, peixet, les bombolles com són? Són grogues i verdes i de tots colors.